Si t'agrada follar, per què no fer-ho en català? Carda sense vergonya, carda en català. Benvingudes i benvinguts al Cardemcat, l'espai sense censura que us farà trempar. Us donem la benvinguda al segon capítol del Cardemcat, titulat Cardem amb joguines sexuals. Laura, Xènia, estimades, com esteu? Molt bé. Molt bé. Com us sentiu després del primer capítol, la rebuda que hem tingut? En general bé. Rebuda en general bé, no? Sí. Tot i que també tenim alguns haters, que jo confesso que m'encanta. Sí, però són Ja. molt pocs. Bueno, Déu-n'hi-do, eh? I vosaltres què en penseu? Bona rebuda a casa vostra? Molt bona rebuda. A casa meva també. Alguna anècdota que vulgueu compartir? Jo personalment no. Laura? No, jo només... Hi ha una cosa que sí que... potser és que sóc molt autocrítica, però vam estar molt tímids, ens va faltar Sí. una mica de Era el primer, soltesa. sí. Crec que ens hem de deixar anar una miqueta més, sobretot parlo per mi. No, els tres en general. Sí. Jo crec que a mesura que anem fent programes, crec que ens anirem Sí. deixant anar una mica Exacte. més. Jo crec que És sí. així, una mica. Jo en tinc una, que és que ma mare, vaig anar a casa de ma mare, vam estar Sí. parlant del capítol i tal, i ma mare em deia, no, he rigut molt, he après moltes coses, es produeix un silenci i de sobte diu, però què és un lefazo? Hòstia, mare. Torna't a mirar el capítol i ho sabràs. Recordem que lefazo és llatarada. I Però no bé. sap el que és una lletarada. No sabia que era lefazo, per tant jo li vaig dir llatarada, mama, i va dir, Lletarada sí. llatarada, Per tant, la pràctica la coneix. entenc que sí, i si no, mama, doncs tu mira. Oh, no, estimem molt a la mà del Roger. Exacte. Què doncs? Com comencem el programa? Doncs podem començar primer fent un parell d'aclariments respecte al primer programa. Exacte. El primer de tot, jo vaig preguntar en aquesta taula com es deia soltura o deje en castellà i ningú em va saber respondre. Doncs us diré que se'm va presentar Pompeu Fabra l'altre dia, en somnis, per desgràcia, perquè era molt desagradable, no em va caure gens bé, aquí ho dic, em confesso, no em va caure bé, i em va explicar que es deia soltesa o deseiximent. Bé. Gràcies per la dada, Ens Pompeu agrada. Fabra. Ens agrada. Però fa res, cuida, s'entengui la broma, no sóc inculta, és una broma, broma, inserim broma. Però és una mica, pobret meu, una mica desagradable, no és gaire simpàtic. Pobríssim. Però bé, ja ho sabeu, Soltesa, ara que no... sona bé. Soltesa queda bé, queda Sí. normal Sí. i corrent, no? Què més? Excepció I i no accepció. Que nosaltres vam dir excepció Sí. i el Gerard va dir excepció. Ens va Fatal. corregir. Exacte, sí. Un No punt passa menys res. per nosaltres. I Estem jo, aprenent. recordeu que us vaig parlar del dogging? Sí? Recordeu que era el dogging? Doncs no era dogging, era dodging. De fet, els subtítols vaig posar un subtítol, perquè és dodging. El dodging, recordeu que era la pràctica aquesta d'embolicar les pis del prepuci l'un amb Sí. l'altre. Doncs com us deia, és dodging, però és que el dogging també existeix. El dogging... Bé, que ens ho expliqui la Laura, que d'això en sap molt. El dogging és el cruising pels heterosexuals. I D'acord. per qui no sàpiga què és el cruising és la pràctica sexual consistent a mantenir relacions sexuals amb persones del mateix sexe en llocs públics o semipúblics i generalment amb persones que són desconegudes. A tu t'agrada això, eh? Bueno, Ho deixarem aquí. No sé, no contesto. no desvelarem. Dit això, com ja sabeu, sempre ens agrada començar el programa amb enquestes, amb enquestes que publiquem a les històries del nostre compte d'Instagram. Perdó, quin era, Xènia? Cardemcat. D'acord, per si no ho sabíeu, eh? @ Si no havia quedat @cardemcat, prou Instagram. clar. La pregunta que vam fer en el perfil, en les històries de l'Instagram va ser si fèieu servir o no joguines sexuals. I les respostes van ser les següents. Els resultats van ser els següents. Un 73% ens va dir que sí, de vegades o sovint. Molt bé. Un 20% ens va dir directament que no, però que li agradaria. Però, Que li agradaria. I finalment un 7% que no n'utilitzava mai o no en feia servir, que això, que ens ha dit que no en feia servir. un 7% és poc. És poc. És poc. Jo t'he de dir que m'he quedat una mica asturat perquè jo és una temàtica que no domino gaire i de veritat que tinc ganes d'explorar-la avui i més amb la convidada que tenim avui. Doncs avui en parlarem. Us sembla bé que desvalem qui és la convidada d'avui? No, encara no. Encara no? Encara no. Home, és una encara mica
Espan, Val. de segon cognom. A més, abans hem de fer altres coses. Abans hem de fer altres coses. Sí, hem de fer altres coses. Hem de respondre algunes qüestions que la gent ens ha preguntat i hem de llegir un text que crec que va relacionat una mica amb el tema de les joguines sexuals. És diferent avui el text, però? Sí? Avui és diferent, sí, és una mica diferent. És igual d'explícit que l'altre dia? Jo crec que no és igual... És que, a veure, igualar el text del Mr. Supermercat... Però una cosa, era complicat. El text és del noi del súper o no? No, amor, no ho és. Sigues tu noi del súper i vingues el pròxim dia amb un text amb un noi del súper. Noi del súper, sisplau. No en sabem res Et necessitem. No, és d'una tal Lilith. I és un text, no és... no em surt la paraula. No és directe per se, sinó que... Ai, explícit, explica un altre món, jo ara mateix. Estic ja pensant Torna, en el text. Xènia. Hola, he tornat. No és explícit per se, però té joc. Jo crec que ens agradarà, sí. Doncs si us sembla, comencem precisament amb la teva secció, Xènia. Benvingudes. Som-hi. Xina que xinaràs i amb la Xènia xerraràs. Benvingudes a la meva secció, amb noies, amors. Què, teniu ganes avui? Quina il·lusió, molt. Doncs us haureu d'esperar. Molta curiositat. Us heu d'esperar avui. Per què? Perquè a mi em dóna la gana. No, perquè les nostres seguidores ens han fet unes preguntetes i a mi m'agradaria, doncs, parlar del tema. D'acord. Molt bé. Endavant. La primera pregunta que ens fa una seguidora, ho llegiré del paper, això dic. Sí. És la traducció al català de polvo tortuguero. D'acord. Jo no sé el que és això, així que ho he hagut de... Jo sé qui és aquesta persona, o sigui, romandrà en l'anonimat, però sé qui és. Després ens ho dius. Us ho diré. De moment us explico el que és, el significat. Sí, perquè... És un coit extremadament silenciós a causa d'allò que t'envolta en aquell moment i l'únic soroll que emets durant l'acte és un so semblant al que fan les tortugues quan s'aparellen. Em sembla que en tenim un exemple de com sonaria això. Aviam. Com? Però... Grande. Hòstia, m'estic posant vermellito. Sí, Una cosa, això no és discret, que et digui. Però és molt tortuga, o sigui... Això podem dir qui ens ho ha fet o no? O romandrà l'anonimat també? Ho deixem a l'anonimat? Sí, ella ja ho sap. D'acord. Sabem qui és ella, com a mínim. Sí, és ella. Ja sabem què és un polvo tortuguero, doncs, i li hem preguntat a l'Optimot quines opcions tindríem al català. Per exemple, què tindríem? Clau silenciós? La Laura no pot parar de riure. Intenta-ho fer tu, Laura, intenta-ho fer tu. Sí, va, una ronda cada un. No. Va, començo jo. No em feu fer això. El Roger s'ha pres xorro abans de venir. Laura, va. No ho faré. Jo ho intento, va. Has d'expulsar l'aire, no? És com... Bé, Ho estàs fent per gust, ja. en fi, com deia l'Optimot, ens en proposa algunes opcions en català. Com ell ja ha dit, clau silenciós, què més tindríem? Sí. Ens hem quedat en demà blanc. passat. Clau tortuguer, clau de tortuga, què més tindríem, Laura? Torna, Laura. Bé, va, seguim. Clau de tortuga. o, Manxar si de no, tortuguera. Pardalada... Pardalada, que m'agrada molt. Silenciosa... Pardalada tortuguera, un altre cop. Sí. O pardalada de tortuga. Per cert, que polvo, ja ho vam dir al primer capítol, no és una paraula normativa. I podríem dir clau, cardada, un entra i surt, que m'agrada molt, el foqui-foqui, que també està bé, no? Tu Foqui-foqui. t'agrada això de les onomatopeies? Veig que t'està... M'encanta, o sigui, foqui-foqui. O sigui, Sucamulla, sucamulla. Raquel, te la dedico. Què? I pensava que Raquel era una manera de dir-ho. Dic, per què m'he perdut jo aquí? El sucamulla. El sucamulla li dedica a la Raquel. Sí. Doncs, A mi Raquel, per tu. manxada m'agrada, Manxada ho trobo també. un terme interessant. Va. Bé, la segona pregunta que ens han fet és sinònims de masturbació femenina. Laura, a veure si ara... Ostres, n'hi ha una que la trobo super
fina, o sigui, amb una finesa elegant, molt elegant, Sí. que és la de llustrar la perleta. T'anem a fer frufru, que també m'agrada molt. Clar que t'agrada. Com hem dit abans, El foqui-foqui, doncs ara fer frufru, Fer ralet, també. El que passa que ens porta una mica a la infància, no? Sí. Del ralet, Sí. el No, joc, això no- i mi no no. convé barrejar. Tocar-se la figa, La típica. sí. Típica. El fer ditet, no?, també. Fer ditet, Més típica encara. Pentinar el gat, Pentinar el gat. és molt Per simpàtica. favor. Tirar el gat, però... I després tenim tocar l'arpa, també. O la guitarra, jo ho he sentit molt, això. Ah, també, tocar la Sí, guitarra. tenia un amic que m'ho deia sempre i jo pensant... No. Menjar-se el llonguet, Menjar-se el llonguet. tampoc l'havia D'acord. sentida. Què més tenim? Ara toca posar-nos escatològics, Com ha de ser? Com a bons catalans. i no em sorprèn que aquesta pregunta em toqui dir-la a mi, No, perquè ja gens. s'ha matillat escatològica. Correcte. Però és que jo, a la meva defensa, diré que és que causa el context familiar. Jo no era així abans. Tothom parla de merda als dinars familiars, al Nadal. Jo no. Laura, Sí. tu no parles de merda el No. dia de Nadal? No. És que, Tu no ets catalana. Som Ni- un podcast ni sense el dia de- censura, no menteixis. No, és que no en parlo ni el dia de Nadal ni en cap moment, Mai. i menys a la taula. Però no t'agrada parlar de merda? No. Un altre dia en parlarem bé, d'això. D'una bona diarrea. Home, potser... Bueno, ja ho veurem. Bueno, Ja veurem. és igual, pel cas. Ens han fet la següent pregunta. Hola, Cardemcat, m'agradaria saber com diria en català zorraspa o palomino, el que seria el senyal deixat per l'excrement als calçotets o a les calces. Jo, havent llegit això, vull dir que a casa meva en diem zorraspinya. Ah, zorraspinya, Zorraspinya. I és una paraula que a mi m'agrada molt. del gallec. Sí, una zorraspinya. Així el gallumbo, no? El calçotet. Sí, Una exacte. mica marrón. Bueno, Marronet. com ho diries tu? Doncs mira, en català tenim la paraula llapet. Molt més xula, eh? Sí, llapet és xula. El que passa que no sé si acaba d'expressar no, la força que té zorraspa o palomino. Dir llapet és com... Palomino tampoc, però zorraspa? Zorraspa és que... T'has deixat demanar zorraspa avui, eh? Ets un guarro? T'has deixat el llapet als calçotets. Que també queda bé, però... És com Queda poc. bé. No, sí, queda bé. Sembla com poc. Però és que clar, al poca final cosa. el llapet és poc, no et deixes un cagarro. Sí, Deixes una mica. Quan dius zorraspa sembla que sigui molt, no? Sí. Els... de quantitat vols dir? Sí. Us he de dir, però, que el Diccionari Català-Valencià-Balear Atenció. recull també les fórmules butlla o bulla, amb L geminada, i floc, però sempre en un context col·loquial. M'agrada més llapet a mi, eh? Sí, llapet ens agrada. Sí, Sí. votem per llapet. D'acord. I finalment, un seguidor ens ha preguntat que quin és el nostre crush o amor platònic de l'Star System català. Epa! Aquesta pregunta Laura, m'agrada. comences? Començo jo? Sí. Doncs el meu crush, no sé si és ell o és la seva veu, però el Pere Arquilloé, Jo no sé jo qui crec que és la veu d'en Pere Arquilloé, actor, català, doncs... Posarem una foto aquí. Ostres, sí. A la cara de la Laura. Jo crec que em posa més la veu que no pas ell com a home, que també, però la veu és la veu de Catalunya. A vegades passa això. Sí. Algun més? No. No. Tu? Jo en tinc dos. Dos. Un, que seria amor platònic, és a dir, amb el concepte més romàntic de la paraula, que seria, ja ho sabeu, Triquell, t'estimo, o sigui, m'encantes tot tu, la teva música, tot. I després n'hi ha un altre, que aquest ja seria més sexual, Sí? i només diré una cosa, i miraré càmera, perquè potser ens veu. Potser ens veu. Aprofita. Miraré càmera. Rector, sisplau. Bé, el rector també, imagino El rector que ens veu. és el teu crush, vull dir. No. El meu crush... Bueno, no, mira, em posaré seriós perquè és una cosa que s'ha de dir seriosament. David Verdaguer. Com? David Verdaguer. No sé qui és. Actor. Posarem una foto també. És un actor. Només et diré una cosa i et miro a càmera. Vull que em farceixis com un xuxo de crema. Només diré això. Déu meu. Quin fàstic. No. Només diré això. Com un xuxo de crema. Jo veig el David Verdaguer Tu vols xorronar, Eloi? i... Em cauen els calçotets. Amb llapet o no? No. Amb el llapet no, No espero. tornem amb el llapet, va. Ets molt escatològica, eh? Sí. No, Molt és catalana. que no és veritat, no és veritat. És que prou. Quin és o són els teus crush? Jo és que abans de dir res, no són sexuals, no són... Són més aviat amors platònics de... Com el Triquell. Romàntics, gent que trobo molt, amor molt... romàntics. Sí, molt bufona, molt... Ai. Mossèn Cinto.
Així ho dic, començo així. Em sento Verdaguer. Us has dit Verdaguer, Eduard Ponset. Ostres, Molt, Eduard sí, Ponset. sí, home, sí. A més Molt que jo el veia de gran. petita amb la meva mare encantava, es tornava boja. El tenia de foto de perfil del WhatsApp i tot. Aquests són dos que em cauen molt bé, que trobo molt així, molt bufonets. Guillem Gisbert. No el controlo. Mare de Déu, senyor, és que és prou. Guillem En Jair Domínguez. Aquí volia arribar jo. Perdó, un moment. Parlem-ne. Un moment. Guillem Gisbert és el cantant de El Manel. cantant de Manel. És Sí. És molt guapo, també. No, però tornem al Jair. Sí. Confessa als nostres oients coses que m'has dit tu, Xènia. Què t'he sobre el dit? Jair. Home, Què t'he dit? És problemàtic perquè té més anys que el meu pare. Perdona, és de L'edat la és meva número. edat. És de la L'edat? meva edat, el Doncs Jair. precisament per això. però l'edat és número, Xènia. No. És un Cert. constructe No, social. no, Estic jo d'acord. estic molt en Estic desacord d'acord. amb això. No, jo estic molt en desacord amb això. En fi. Jair, ets molt guapo, sí. Què vols que hi faci? La Xènia t'estima. A veure, tampoc et passis, Aquestes són paraules majors, això. Podríem convidar Sí, a un programa. Jo potser em posaria nerviosa, però... bé. Ell és en la sap gràcia, molt, no? ell en sap molt, amb la gent del búnquer. Fan Sí. molt bona feina. Sí, sí la fan, sí. Tenim alguna pregunta més? No, no, merci. Ah, d'acord. Ja està. Doncs bé, comencem us llegeixo el text de D'acord. Lilith. Som-hi. Endavant. El millor moment del dia. El meu moment. És just després d'un bany relaxant. La remullada m'ajuda a alliberar-me de tota l'activitat física i mental del dia, de l'estrès, de les cabòries i del mal humor acumulat. Surto de la dutxa despullada i m'agec al llit, tota allargassada. Em sento la pell nua i suau, encara amb la calidesa del rastre de l'aigua bullent, recorrent-la. Sento de nou aquelles paraules que surten de la teva boca i m'exciten, i noto el teu delit a cau d'orella. Les teves històries em fan volar la imaginació i em permeten ser-ne la protagonista per uns instants. Saps preparar el terreny i fer que la temperatura pugi a poc, fins a arribar al moment exacte en què prems l'interruptor encertat i em fas bullir el cap. Somric, perquè m'agrada i m'excita que em follis la ment. Una cremor em recorre per dins i un desig desfermat m'embolcalla. Tanmateix no vull posar fre. Vull sentir-me lliure i deixar-me anar. Amb una mà m'acaricio els pits, pessigant-me a trapell els mugrons, mentre l'altra recorre entrecuix banyat de dolçor. M'acaricia suaument el clítoris, que et rep inflant i bategant. Desitjo sentir-te dins meu i deixo que hi entris, a poc i fins al fons. Et noto dur i ferm. Entres i surts lliscant entre els meus fluids ardents. M'atrapa la sensació de plaer màxim i vibrant amb aquest formigueig electrificant que em recorre tot el cos i em fa tremolar. Per això encara no vull escórrer-me i vull allargar una mica més aquest delit. Afluixo, no tinc pressa. Ho vull lent, ho vull etern, tenim temps. Tornem a començar, de mica en mica. La respiració s'accelera de nou i balla al teu ritme, llevant-me un gemec suau. Pujo els malucs, tot això cremo per dins, tot s'accelera i acabo perdent el control. M'escorro, exhalo exhausta i satisfeta. Un somriure sorneguer se'm dibuixa a la cara. Haig d'anar a la botiga de la cantonada a comprar un paquet de piles noves, perquè demà, després de la dutxa, repetiré. Acluco els ulls. Caram. Quin gir de guió, no? Sí, no semblava pas que estigués jugant amb una joguina sexual. Bé, Déu-n'hi-do. Per introduir el tema d'avui està molt bé. Sí. Sí, sí. I té molta relació. És com molt d'autodescobriment, no? El text, molt de... Em dutxo i ara em poso a jugar, no sé què, no? Sí. I és molt és molt detallista, no? És molt Sí. de notar les sensacions que té la persona, no? En cada moment de tota aquesta estona, no? Que es dedica a ella mateixa. Clar, és com que està molt bé, però l'altre dia, quan vam anar amb la Samantha, Sí. Ràdio Nacional. Sí. L'entrellat. l'entrellat, no em sortia, perdó, van dir, la Pontnou i la Samantha van dir, és que clar, és que les dones tampoc tenim temps al final, no? Llavors també vaig pensar que era com molt cert que al final tampoc no tens cada... Perquè clar, aquesta persona, no, la Lilith, dona a entendre que ho fa quasi cada nit. La noia Ha d'anar a buscar piles. Li agrada el que li agrada, sí, ha d'anar a buscar piles perquè Vol dir està que s'esgota. gastadet. Clar, però és que cada nit no tens temps d'estar mitja hora allà descobrint, no? I al final, què en penseu també d'això? Bé, al final és una qüestió d'organitzar-se el temps, no? Una mica. Les prioritats. Les prioritats. Sí. Clar, Potser la prioritat avui és anar-me palla. a la dutxa i demà potser no ho és. és el Vladimir. Exacte. Ja en La parlarem. palla i a dormir. Exacte. Sí, sí. Molt bé, doncs... Si us sembla, donem la benvinguda ja a la convidada d'avui. Endavant. D'acord? Doncs som-hi.
La Cercameuca. Encetem l'última part del programa d'avui amb la nostra convidada, l'Imma Sust. Benvinguda, Imma. Gràcies per convidar-me. A tu per venir. Ets periodista, escriptora, comunicadora, has treballat en diferents mitjans de comunicació com TV3, 8TV, La Soc gran, Sexta... digue-ho ja directament. Catalunya Soc gran, he fet Ràdio, moltes coses. en molts llocs. Sí. Actualment també escrius articles d'opinió al Periódico de Catalunya. També ets Relacions Públiques i la Community Manager de les botigues eròtiques Amantis. Sí, també estic allà físicament venint, I venint també coses. Soc venedora. Els darrers... Experto. Sí. Porta a porta. Clar, no, a porta a porta no, però vamos, que a vegades estar en una botiga d'eròtica és com estar porta a porta, Sí. Que la gent no sap el que vol, Sí. I els has de Això crec que en parlarem treure. després. Crec que tindràs oportunitat d'explicar-nos això, Sí. precisament. També aquests darrers anys t'has dedicat a fer divulgació sexual, sobretot posant el focus en el feminisme i en l'empoderament de les dones. Sí. I tenim aquí el teu últim llibre, Sí. Les tentacions de l'Eva, Sí. que per cert ens ha agradat molt. Ah, i l'heu llegit? Sí, Ai, i tant, que bé, i tant, gràcies. i pres apunts, veus que hi ha aquí uns Sí? quants Ai, que mones. Pres apunts. I si et sembla bé, comencem amb la primera pregunta que volíem fer. En el llibre Les tentacions de l'Eva Sí. trenques molts tabús i parles de relacions sexuals, de diferents maneres d'entendre i de viure la sexualitat de les dones. Les protagonistes femenines que apareixen en el llibre són dones que tenen edats diferents, tenen rols diferents, tenen professions diferents, però sí que tenen una cosa en comú, totes elles, que són el fet que són dones empoderades, són dones valentes, són dones atrevides, són dones que tenen molt clar què volen i fan allò que diuen. Però també tenen moltes pors. Anava a dir, no I de moltes seguida, angoixes. per arribar aquí has Sí. de començar plantejant-te moltes preguntes i decidint que no vols ser la dona que la societat espera de tu. I gestionant totes les pors i les angoixes que això genera. No és fàcil. I hi ha una cosa que ens va cridar molt l'atenció i és que parles de l'educació sexual que han tingut les protagonistes del llibre, però que moltes dones hem tingut, que ha estat una educació heteropatriarcal. Amb dibuixos, parles dels dibuixos de la tele, no? La típica imatge dels contes de les princeses que busquen el seu príncep blau. Sí. Bueno, això és pitjor, això no és sexualitat, o sigui, educació sexual no n'hem tingut. Això ja és l'amor romàntic tòxic que ens venen. Són les dues coses juntes, és una bomba de Disney, realitzaria. no? Clar, i tu comentes en el llibre, hi ha un apartat que comentes, tot i haver tingut, o sigui, l'educació que hem rebut és una princesa que busca el seu príncep blau, però no hi ha models de famílies sense fills felices o dones solteres felices. Mira la Bridget Jones, és el disgust més gran de la meva vida, la Bridget Jones, que jo l'havia llegit de jove i em sentia sobreidentificada i al final l'ha convertit en una senyora, mare, amb fills, i ara li han matat al marit perquè pugui tornar a lligar. Que dius, però què és aquesta merda? O sigui, igual que Sexo en Nova York, que m'han fet exactament el mateix. Tot i que la segona temporada la compro bastant, Sí, Però les bastant. pel·lícules... Les pel·lícules són espantoses. Són espantoses. La sèrie a mi m'encantava, però sempre cauen en el mateix lloc. I dius, sí, hi ha poques referents. N'hi ha, Tenim referents de ties. Passa que tenen que ser l'hòstia, aquestes ties. Llavors ja no t'hi acostes, Frida Kahlo. És un referent de tia empoderada, bisexual, però com em compararé amb Frida Kahlo? Doncs amb tots aquests models... Saps què vull dir? Ties normals? Hi ha poques. Com hem arribat llavors a l'empoderament de la dona, amb aquests models? Bueno, perquè la dona té molta resiliència. Les dones són molt resilients, tia. I se n'han inflat els ovaris. I al final, i com hem arribat acá? No hem arribat al lloc, Passa que som unes privilegiades, les que vivim en aquesta ciutat i en aquest país, dintre de la merda de ser dona i de les coses que ens passen, no deixem de ser unes privilegiades. El món està fatal. O sigui, tu viatges pel món i dius, mare meva, hi ha països que les dones no poden ni obrir la boca. És molt fort, només pel fet de ser dones. Sí, i ni tan sols mostrar-se com a dones. No, és molt heavy. Llavors, clar, nosaltres estem empoderades i tenim, sí, som unes privilegiades dintre de les mancances que tenen moltes dones en el nostre país. Heu vist una sèrie que fan ara que es diu Querer? No. Us la recomano tant.
tant, són 4 capítols, perquè ara les coses les fan així, 4 capítols, perquè la gent no suporta, tenim- no suporta veure coses llargues. I si fossin en trossos de TikTok, millor. I et faig un spoiler. No, home, no. Sí, Vale, perquè sí. vegi, perquè entengueu el punt de partida. És una dona que porta 30 anys o 35 casada amb un senyor, té 2 fills que ja són grans i el denuncia per violació. I diu, llevas 35 años violándome. La tia un dia s'allibera i diu, mira, hasta aquí hemos llegado, no puc més. Llavors els fills flipen, tothom flipa, és, però què dius? I comença a explicar, i bueno, la de dones que s'han sentit identificades, que no sabien ni tan sols que Que eren violades. Sí, hi ha un moment que li diuen, ¿alguna vez ha practicado usted sexo dormida? Sí, ¿sabe que esto significa que estava usted inconsciente, no? ¿Sabe Com que el cas de la dona aquesta francesa. Bueno, perquè estava directament la drogaven, no? Però vull dir que hi ha molta dona que es pensa que el que té és mal sexe, i no és mal sexe, és un abús. ¿M'explico? Sí, sí. És que clar, no saben diferenciar lo que es mi marido no me come bien el coño a mi marido me obliga a practicar sexo cuando yo no quiero, sin condón, sin lubricante y por el culo y a las 5 de la mañana cuando estoy durmiendo. Sin preguntar. Y si le digo que no, se enfada y la ley del hielo durante una semana, ¿no? Que és lo de la sèrie, que és que era peor si... I per no tenir una situació incòmoda, doncs accepto. Bueno, és un maltracte. La violència pot ser violència física, pot ser violència... Jo què sé, hi ha molts tipus de violència, no? I la sexual és un tipus de violència. I què és el que has dit? Que fins que una no obre la boca, les altres no ho veuen tampoc. Clar. I Llavors, després hi ha clar, coses... si tu vas estar acostumada a això i no veus que passa al teu voltant... Et penses que és normal. Clar, exacte. Ho normalitzes. Jo per això en el llibre volia parar un polvo, que em semblava superinteressant. Parar un polvo, que és una cosa que empodera molt i que s'ha de fer de tant en tant. Que si no ho has fet mai, meravella, però que sigui perquè no ho vols fer-ho. Però quants polvos de merdes s'han tingut que tragar tantes dones per la por de parar. Primer, si és una cita a Tinder o algú desconegut, no te'n fies. Dius, si ara li paro el polvo, aquest home igual no està emocionalment treballat, o aquesta dona o qui sigui, normalment és el que La reacció pot ser agressiva o... Exacte, normalment passa al revés, som les dones les que no ens atrevim a parar un polvo, val? O sigui, els homes tiren milles i mira, que no vull generalitzar, però per entengueu, la por la tenim nosaltres, però som nosaltres les que podem ser agredides, violades i matades i tot això. Les estadístiques ho diuen, no? És a dir, normalment les dones no van matant els senyors, van violant-los. És que a vegades dic aquestes coses i hi ha gent que em diu, sempre estàs igual, dius, és així, vols que et digui jo? És així. És així. O sigui, no tots els homes són així, però sempre són homes els que fan aquestes coses. Exacte. Ja està, no totalment, però algú és ment, que dic jo. Vale? I dius, és així. I llavors, ostres, parar un polvo és molt guai, i si trobes una persona davant que està treballada emocionalment i ho pots parlar, hasta és xulo. Que m'he bloquejat, què t'ha passat? És que estic molt agobiada, per què? Pues perquè la feina o pel que sigui, o perquè no m'ha agradat això com has fet. Pues, ostres, quin greu, pues jo ho he fet així. Si vols dintre de 2 hores, pues fem un té i a lo millor ara que m'ho has explicat, hosti, que important és. La comunicació i parlar-ho. És molt important. Clar. Saber què vols, què no vols, què t'agrada, què no I t'agrada, què et ve de I que la gust. gent entengui que jo et puc agafar de la mà i de sobte et puc deixar anar. I no perquè et deixi anar, tu m'has d'agafar de la mà un altre cop, tot el rato. No, tio, no et vull agafar la mà més. Doncs així igual amb el sexe. Que si no vull, no vull. Ja està. I que pot passar qualsevol cosa en Que et el bloqueges a la vida a moment. vegades, que dius, no, que no vull seguir fent això. És com quan vas al cine a veure una pel·li i de sobte m'ho vull anar a casa meva perquè m'estic agobiant, perquè hi ha molta gent, perquè l'aire condicionat, què sé. Tu ho planteges així en el llibre. O sigui, la dependenta, no ho has dit abans, no és només la persona que ven un producte. No, dona consells, I més ajuda. en aquest tipus de producte, no? Segurament que hi ha molta gent que no sap ben bé el que vol o el que necessita, no? I bueno, suposo que deu ser complicat també parlar del tema, depèn de la persona que et trobis davant, no? I depèn dels tabús que tingui aquesta persona, però o sigui, com ha de ser una dependenta d'una botiga eròtica? Ha de ser una persona que sàpiga escoltar, això és superimportant, que sigui simpàtica, o simpàtic, Jo ara tinc 2 nois, i som 2 nois i 2 noies, que em sembla superguai, perquè dius, i a més tinc un que és no binari, que és fantàstic, guapíssim, com va vestit sempre, és com superguai. Guapíssimi. Llavors, per treballar en una botiga eròtica això, has de tenir paciència, has de tenir paciència, a vegades la gent necessita molta estona per decidir-se, i has de tenir vista, i a vegades hi ha gent que l'has d'enviar al psicòleg directament o al sexòleg. No, però amb carinyo. Hi ha gent o dones que et venen i et diuen no, jo vull alguna per tonificar el sòl pèlvic perquè no vull pixar sobre quan sigui gran, que dius, senyora, no es pixarà mai? I si es pixa ja en parlarem. O sigui, vostè per què ara ha d'agafar unes boles xines i per tonificar-se acabarà amb una hipertonia i quan vulgui fer sexe amb el seu marit no li entrarà i li farà mal, i serà per culpa de les boles xines. Qui li ha dit que s'ha de posar unes boles xines? Alguna doctora? No, però ho diuen no. Ho diuen. Clar, qui ho diu? La tele.
Els anuncis de la tele que plantegen que les senyores, quan arribem a una edat, ens pixem a sobre. Sempre ens debiliten per totes bandes. I dius que no. Reprenent el tema de les joguines sexuals que ara en parlàvem, tu creus que són un substitutiu o un complement? No, substitutiu mai de la vida. Mai de la vida. No, perquè és impossible, perquè... Toma'm això. O sigui, jo tinc això que em pot donar un orgasme meravellós, però això no m'acompanyarà al cinema ni tindré una conversa estupenda. És que és de sentit comú, no? Que a vegades em passa que venen parelles a la botiga y ella no me va a querer, ¿eh? Si le vendes esto ya no me va a querer. Digo, ¿pero usted no tiene autoestima o cómo va esto? Només serveix per una Segurament cosa. que no. O sea, alguien tiene que cogerlo. Yo siempre se hace esa mateixa broma. O sea, esto es muy necesario, que alguien tiene que aguantar el trasto para ponerlo dentro. Això és un supercomplement. Res de substituir, és absurd. O sigui, és com si em diguessis que les forquilles substitueixen a les mans. Clar, si mengem amb forquilles ja no farem servir les mans per res. Quina tonteria. Saps? Pues és una mica el mateix. No deixa de ser una eina. És una eina d'autoconeixement tant per persones en solitari com per parelles. Que si ho fas servir és meravellós. I si no ho fas servir tampoc passa res, perquè també hi ha aquesta cosa de ui, no tens joguines. I hi ha gent que no li agrada la vibració i li agrada molt el tacte pell a pell. I llavors aquestes persones jo els hi venc lubricants, olis de massatge, espelmes, jo què sé, la típica venda de seda que la pots posar, que pots tapar els ulls, tapar els sentits. És que hi ha tantes coses a part de la joguina que vibra o que succiona o que sacseja, perquè les joguines fan de tot. I una joguina no té per què ser invasiva. O sigui, aquesta, per exemple, pels que no ens veieu per la tele i sí per la ràdio, és una cosa petitíssima, que és com un dit, una miqueta més que un dit. Pues amb això pots anar a la lluna, cosa que demostra que l'ésser humà no està fet per donar plaer a l'home, a la dona, a l'home, no. No, perquè si no els penis serien així de petits, i no ho són, i tindrien aquesta forma corbada, i no ho tenen. Els penis estan fets perquè ens reproduïm, correcte. I després hi ha altres coses per tenir plaer. La prova és que el clítoris està fora de la vagina. Dius, quin sentit té això per la reproducció? Bueno, per posar-te catxonda que et vinguin ganes després que te la fiquin. O no. A vegades t'adorms, tens un orgasme estupendo i t'adorms. I dic amb necessitat que fiquin res, saps? No ho sé, vull dir que és que realment et diuen moltes coses de tu mateix, les joguines. Aprens també a descobrir punts erògens que no sabies que tenies, llocs on no arriba la parella, arriba la joguina, no? De dir, escolta, que nosaltres no tenim els dits tan llargs, saps? És guai. I a més dona joc a la parella, Home, i no? tant. Pots jugar amb la parella. Això que comentaves ara del llenguatge que utilitzem, Sí. que és un llenguatge molt sexista, has dit... Del consolador. Amb el Masclista, sexista i horrorós. Expressions com acollonida, que sempre té Total. una connotació negativa. Sempre. El cony sempre és negatiu i la Això polla és un sempre és cunyàs. positiu. És un cunyàs. Clar, o això és la polla, és Sí. quan és algo Que és positiu. Clar. positiu. I és al revés, o sigui, és que em fa molta ràbia, perquè dius, és un cunyàs, com si els conys grans fossin un problema. En canvi, això és la polla, quan les polles grans sí són un problema. Hòstia, és que en realitat el que estan fent amb el llenguatge és fer-nos creure què és el clítoris. Un cigronet. Un cigronet? Vés-te'n a la merda. O sigui, el clítoris és la hòstia de gran. Té moltes més terminacions nervioses que el penis. És un òrgan enorme, té 9 centímetres interns per dintre. I et fan creure que és un cigronet. O lo del punt G, que dius que no és un punt, que és una zona enorme, que en realitat li podrien dir la pròstata femenina. Però que clar, la corrent de pròstata, això, la masculinitat, ja s'ofèn els homes. No, amb les pròstates només nosaltres, si escolteu. Abans de néixer, a dintre la nostra panxa, el fetus, el primer que es crea és això, que és un clítoris. Us ho juro que això és així, és biologia, Sí. Vale? I quan cau la testosterona, a vegades, això d'aquí es fa gran, veieu que és com un penis, no? És que és exactament un penis. I això d'aquí, que són els bulbos del clítoris, es fan grans i són els ous. Per tant, l'origen de la vida és un clítoris. Si Déu existeix, és un clítoris. Llavors em fa una ràbia que tot li donin la volta. En realitat, és com si algú hagués descobert que les ties som la hòstia, som les creadores de la vida, som les resilients, som l'origen de tot. És com si algú hagués descobert i hagués dit calla, li donem la volta i li fem creure que és tot al revés. Sembla com una broma, però portem així tota la història de la humanitat. Sí. I dius, No fos però com cas que pot ens ser? passin per sobre. Perquè això el patriarcat no és una xorrada de fa 2 dies, No. És molt heavy. Sempre fer-nos creure que som més petites. I dius, i per què ara ens hem empoderat? No ho sé, tia, però els canvis socials es donen.
Parlant d'homes, que se'ns acaba el temps... Que sóc un home, gràcies. Exacte, sóc un home. No passa res. Hola, què tal? Un dels nostres seguidors ens ha escrit i Sí. ens ha demanat, llegeixo textualment, com fer una bona lavativa, és a dir, una dutxa anal Sí. o ènema en català, Això ho tens a la mà? ho tinc a la mà, Sí. per evitar sorpreses. Què Passeu hauríem de cap fer? aquí. Ho passem? Mira, jo sempre dic el mateix. És molt important estar neta a la vida, eh? Hi havia una altra cosa aquí que era com un tubo Això, negre, no? això, Pot ser? vale? Però també et dic que si apareix una sorpresa, tampoc... No passa res. És un regalet, al final. Escolta, et pot tallar el rotllo per això, eh? Però si hi ha confiança, dius... Però al final és el que és. És el que és, vale? Però si vas net, millor, que millor. Per això tot, el cul, el cony, la polla, tot. Si jo vinc del gimnàs suada i algú té ganes de juerga, diràs que deixa'm que vagi dutxant. Bé, hi ha gent per tot, també ho hem de dir. Una mica de sabó, Sí, a vegades. No? vale? Hi ha gent que no vol sabó. L'ideal Sí, és una cosa molt senzilla, és primer anar al lavabo i fer les teves coses, tot el que puguis. Val? A vegades dius, cony, és que no tinc ganes, bueno, no passa res. Tu agafes una pera, aquesta és la típica pera de quan eren petits, que te'n Sí, ponen al els nas, mocs. Sí, és una pera molt fàcil. Tu l'agafes, l'omples d'aigua, tìbia. Si ho has de fer cada dia, compra a la farmàcia Suero Fisiológico, perquè l'aigua de Barcelona té molt de cal i és de verda. Si vius a Madrid no passa res, ho pots fer cada dia. Se't quedarà l'anus calcificat, al final. Perquè allí sobreviven con aquella agua maravillosa. Sí, Llavors, la tu millor t'as- del món mundial. Sí, tu t'assentes al bany, fiques això dintre del cul, si et fa mal li pots ficar una miqueta de lubricant, apretes, entra l'aigua, aguantes 3 segons, deixes anar, tornes a fer, i vas fent fins que l'aigua surt blanca, o sigui, fins que fas caca, que no és caca, que és aigua Com quan et treuen un tap de blanca. l'orella. Exacte, fins que surt net. Que dius, no, jo vull alguna més bèstia perquè sóc molt d'allò. Bueno, doncs agafes aquest tubo, treus la rosca de la dutxa i li poses això. Cuidao, eh? Interessant. Poder anem una mica forts aquí, no? Bueno, tu pots ficar el clítoris també i flipes, eh? Però és bèstia, és bèstia. Vale? Anem forts, però també... A cadascú, és una sí, opció, sí, no? vale? És una opció. A mi em sembla una opció més incòmoda, perquè dintre la dutxa penso després com neteges allà, no sé, em sembla que és més higiènic fer-ho al bany. Però es ven moltíssim, això. Molta gent ho compra. Llavors ja està. I un bon lubricant, superimportant. Jo sempre dic que el cul és com la casa d'un vampir, has de demanar permís per entrar perquè si no pots morir. Això ho dius en el Sempre llibre, ho dic. també surt. Llavors has de demanar permís. O sigui, una miqueta de lubricant, a poc, amb amor i carinyo. I si volen que entris, entres, i si no volen que entris, no entres. O sigui, aquesta és l'altra. El no és no en tots els sentits, perquè ara també passa que hi ha molta tia empoderada que està obsessionada en penetrar analment al seu home i a l'home no vol, que diu, senyora, déjalo, no quiere. Deixa'm anar del braç, sisplau. No, i em Senyora! jo que soc molt fan també d'això, no? Del sexe anal i de que els homes descobriu la vostra part, la vostra pròstata, però si no vols, tio, no t'obligaré mai de la vida. Com funciona això, exactament? Això és com un Tu fots i ja està. Sí, això, molta lubricant aquí. Aquest Sí? és de metall, que mola molt perquè el metall el pots calentar o el pots refredar. Aquest també el petit, eh? Mira, aquest, he portat el més gran i el més petit per entendre'ns. Bueno, n'hi ha de més grans encara, però les 3 mides estàndard. I el petit, és que no és ni un dit, que jo sempre faig la broma de coses més grans has tret pel cul, eh? O sigui, de veritat, que no n'hi ha per I a més de tant. veritat. Sí. Sí. I després us diré una cosa que fa una mica d'angúnia, però això m'ho va dir un amic fa molts anys i vaig pensar tota la raó. El cul no té lubricació natural, ¿vale? Per tant és superimportant lubricar, no és com la vagina, que encara que no lubriquis, bueno, tires milles i esto ja està, ¿vale? Tot i que no, s'hauria de posar sempre lubricant, sobretot a les joguines de silicona, perquè això no és un ésser humà, ¿vale? I al cul sempre s'ha de posar lubricant. Però quan es relaxa el cul? I quan pot arribar a lubricar en algun moment donat? Doncs quan vas a cagar, no? Sí. Per tant, tu has de fer com si anessis a cagar. Si vols que s'obri el cul, has de fer com si anessis a cagar, no has de fer com si anessis a xuclar, perquè el cul no xucla, el cul expulsa. El mecanisme és el mateix, doncs. Sí, llavors hi ha un moment que tu has de relaxar-te, no tenir por a fer caca, perquè la caca està en el fons si és que hi ha, i a més, no sé si ho heu fet alguna vegada, però alguna vegada pots fer la prova, tu fiques el dit i pots tocar, Sí. caca seca, Sí. dura, i no passa res. La punta. Però està dur, Sí, allò, sí. no passa res. Per tant, que fins i tot, tu et pots netejar, no, és veritat, et pots netejar amb això perfectament. Normalitzem parlar de caca, Clar, que som tu catalans. pots netejar amb això perfectament tot el voltant, que és el que fa angúnia. Perquè si tu llepes o fas un petó, o, què sé, o fiques el dit i et surt marrón, doncs fa angúnia. Però la caca al final està allà. Sí. Sempre hi ha caca allà. Clar. Perquè tu sempre, allò sempre està treballant. Normalitzem-la. Clar. O sigui, la caca surt quan ha baixat a baix, però a dalt sempre hi és. Llavors, ai, tens caca, doncs clar que tinc caca. Soc un ésser humà. És com el pipi, sempre hi ha pipi també a la bufeta. Clar. No vas a pixar fins que no està plena, però Clar. sempre n'hi ha. Sí. Què tens a la mà, Laura? Ja, per mi aquesta és per mi la joguina perfecta. Explica'ns. Pues és una joguina que fa massatges, val?
és molt per lerdos, o sigui, té diferents colors, i a mi això m'encanta. Bàsica. Cada color és un ritme diferent, el masaji, que es diu, vale? Hasta el nom és bàsic, masaji. A mi m'agrada el vermell, que és tot llis. I aquí vas pujant intensitat, ho veus o no? Ui, sí. O sigui, a veure, un moment, t'ho poso a tope? Fica tu aquí sobre el clítoris ara així, sobre el pantaló. Sí, perquè vegis lo bèstia. Que sí, dona, que no passa res. Sí, home. Un moment, fes així. Fes-ho. Oi? A veure, però que no està tenint això és a orgasme. tope, a Sí, tope. fes així un moment, perquè vegis. Es Ja nota, veus no? això el que et pot fer, Es eh? nota. Si t'estàs un rato. Sí. Aquesta joguina triomfa molt entre les potent. parelles heteros, també. Triomfa molt a tothom. Sempre, dos noies, que t'he de dir, una aquí i l'altra allà. Hola, què tal? I en parelles heteros mola molt també perquè quan estàs fent sexe en penetració, segons la posició, si no et rossa el clítoris, sabem que no da tanto placer. Llavors agafes això, tu poses el clítoris per fora, mentre entra la penetració, una fantasia de la vida. Jo us he portat una vagina, que tinc pels tallers, que m'encanta, que es veu el que us deia del botoncito del clítoris, el garbancito. Aquí es veu el garbancito i per dintre el garbancito és tot això. El cigronet. Per tant, quan entres amb una joguina aquí dintre, una joguina que té... Espera't, veus? Entra aquí, què està tocant en realitat? Què està tocant en realitat, aquesta joguina? Ho veieu o no? Això és la vagina, Està tocant la part interna del clítoris. Això és el que dona plaer, això. Per tant, m'és igual que el penis sigui molt gran o petit, el que jo vull és que estigui corbat. I aquesta joguina a mi em retxifla perquè toca el clítoris per aquí, això als llavis, un altre fallo del llenguatge, els llavis. Com es diuen els llavis de la vagina? Com es diuen? N'hi ha dos, no? Superior i inferior. Vale, això encara us ho compro una mica. Hi ha gent que diu major, Exacte, menor. és interns o externs, val? O el que heu dit, és igual, ja em serveix. Però això de majors o menors és el coño de la Barbie, ja sabeu que lo de sempre, que no és veritat, que a vegades els de dintre són més grans. A mi em passa, jo tinc un llavi més gran que l'altre i estava traumatitzada jo d'adolescent. Acabem l'entrevista d'avui amb dues preguntetes. Comencem amb dues preguntes de gent random que t'ha fet gent del carrer, sí? Val? Sí. Sobre terminologia sexual en català. Comencem per això Vale. i posem la primera. Ai, Què és una ruptura a la francesa? És una ruptura afectiva no acceptada per un dels membres de la relació? O bé esquinçar la roba durant l'acte sexual? O potser una ruptura afectiva per internet, interrompent la comunicació sense avisar? hauria de ser aquesta. O potser un trencament del preservatiu durant l'acte sexual? Hauria de ser aquesta. És el ghosting. És el El que ghosting. passa que no m'acaba d'agradar tampoc, perquè no és exactament així. És molt difícil, dir ghosting en català i en castellà. És Ruptura a la difícil. francesa. Però no és exactament així. Perquè el ghosting, la gràcia que té és que no hi ha ruptura. Ho entens? No hi ha. No hi ha res. No hi ha res, no hi ha comunicació. Però tens allà a l'avatar de la persona que no se'n va. Per això és ghosting, per això és fantasma. Clar, nosaltres tenim la paraula fantasma per dir-li a un tio que és un fatxenda o una tia que és una fantasma. Perquè si no la paraula seria m'està fent una fantasmada. En realitat, la paraula correcta seria aquesta. Us dic perquè jo vaig estar en una reunió per parlar d'això i aquesta la vaig discutir molt. Ostres, perquè no estic d'acord amb aquesta. Posem la segona pregunta, si et sembla. Vinga. Quin d'aquests termes no és una pràctica sexual? Gangbang, fulla de rosa, sexe vainilla, gudumací? Gudumací? Gudumací. Correcte, Gudumací, com a sinònim de vibrador, De que com? no de consolador. Què anaves a dir? Sí. Anava a dir consolador, però Sí. m'he autocorregit. Sí. Exacte. Vibrador. Que no m'agrada gens la paraula tampoc, Però bueno, jo dic joguina. Jo dic joguina. Joguina. Sexual. I entre tot. Perquè dildo sí que és un barbarisme, un anglicisme, perdó, i bueno, no sé què és dildo. Crec que el Termcat accepta dildo, també em Sí? sembla. Sí. Bueno, però és una paraula que la gent no l'acaba d'entendre, que vindria a ser una joguina no realística que no vibra. Si vibra és un vibrador, si succiona és un succionador, però al final tots són joguines sexuals, no? A mi m'agrada dir joguines sexuals. D'acord. Ara passem a la pregunta que et va fer el convidat del... Puc saber qui era o no? Sí, Gerard Viladomat, Vale. que et va preguntar... Bueno, mirem-ho. No sabia que eres tu la Exacte, convidada, no sabia. és una pregunta... Sí. Si et sembla, mirem-ho, aviam què et va preguntar i ara en parlem. Jo en el proper convidat el faig triar entre Vladimir o Ernesta. Però
A més, li afegeix un punt, i és que a veure si som entre tots capaços de buscar una alternativa que això sigui en català, també. No rima ni res, però jo sempre dic que quan no pots dormir, una palla i se te'n va tot. És que realment està molt bé, Vladimir, una palla de dormir. O sigui, jo ho deixaria en català. D'acord. Fem la traducció Fem la traducció directa. De fet, me la quedaré, Sí, sí. Doncs ho deixem així. Vladimir. Per últim tenim una pregunta de caire personal. Vale. D'acord? Ho he explicat jo aquí mitja vida, però bueno, ve d'aquí. A veure si no ho he explicat. Alguna altra, que quedi. Som-hi. Tens algun fetitxe confessable? Tens algun fetitxe confessable? Fetitxe? Sí, m'agrada que em toquin els peus, molt. Els peus. Els peus. L'home de la meva vida o la dona de la meva vida té que ser algú que sigui fetitxista de peus. Jo busco un fetitxista de peus a la meva vida. Perquè tu ets. Però no, jo no soc fetitxista de peus. A mi després em fan fàstic els de la gent. M'agrada que em toquin els peus. Vale. Interessant, Per tant, el meu fetitxe no és fetitxe, en realitat. A molta gent, li És agrada molta el jeta, tema dels peus. Sí, sí, sí. A mi Va m'agrada començar que fent me'ls broma toquin. i ara... A mi m'agrada que me'ls toquin. M'encanta que em toquin els peus. Per acabar, et proposem que... Però acabarem de veritat o no? Sí, Sí, acabarem. sí, sí. Molt bo que no Sí. acaba nunca, Et proposem que formulis una pregunta al convidat o convidada del proper capítol. Que no sabem qui és. No sabem qui és encara. Follar o morir. O sigui, quina és la teva red flag que dius abans em moro que fer això? D'acord? Doncs ens quedem amb aquesta pregunta. Moltes gràcies. Follar o morir és un joc de quan érem adolescents. Que m'agradava molt. I Masús, moltes gràcies. A vosaltres. Moltes Si demà no em gràcies. puc aixecar, perquè tinc mal d'esquena... Te'n recordaràs de nosaltres. Als nostres oients els recordem que els nostres capítols seran mensuals i abans de marxar, com sempre, acabem amb el nostre lema, que seria... Carda sense vergonya, carda en català. Bon Nadal i fins la propera. Adéu. Ens veiem.